La primera cosa que jo vull dir és manifestar la profunda satisfacció per rebre aquests tinglaos que l'Ajuntament de València va cedir pel tema de la Fórmula 1, que sabeu que aquí hi havia instal·lacions bàsiques de la Fórmula 1 i que en 2013 es va arribar a un acord en el qual la Generalitat havia de retornar aquests tinglaos en la seva situació inicial a l'Ajuntament. No es va concretar massa la situació inicial, s'ha de dir que s'ha hagut de fer un treball per a concretar-ho i s'ha arribat, jo crec que, a un bon acord i avui pues, ens hem de felicitar de que aquests tinglaos tornen a l'Ajuntament de València. Dit això, què anem a fer amb ells? Pues mireu, hem demanat en aquests moments, hem demanat i se'ns ha concedit uns fons FEDER per a la seva rehabilitació, fons FEDER que finançaran el 50% d'aquesta rehabilitació, l'altre 50% dependrà de l'Ajuntament i una vegada acabada aquesta rehabilitació nosaltres cedirem aquests tinglaos a la Marina de València per a que faça l'ús que siga pertinent. Gracias.